Potser perquè he nascut al Mediterrani, em sent tan connectada a aquest mar, a aquesta terra, a aquesta llum. I és que la Costa Blanca és la meua passió, és la meua vida, és el que sóc. Em definís com a persona i em diferencia de la resta. Sí, és important no oblidar qui som i d'on venim. Això ens ajuda a entendre el sentit de la nostra existència. Aquest és el mar que m'ha vist nàixer i créixer, riure i també plorar, emocionar-me. La nostra terra és salut i benestar. És alegria per la vida. A la nostra manera, al nostre estil. Autèntica. Per això tants artistes venen a la Costa Blanca buscant la inspiració per a captar la seua essència. Eixa llum que defineix el nostre caràcter. I no només els artistes. Són tants els que venen per a quedar-se. El cel, el paisatge, els capvespres rogents, la calor de la sorra sota els peus, la brisa de la mar a la pell, les muntanyes i veure el mar des de les seues altures. M'encís a tancar els ulls, respirar profundament i sentir el sol a les meues parpelles tancades, com si la llum t'arribara molt dintre. No sé explicar-ho. Com deia la meua iaia, és que la vida té moltes coses inexplicables. Hem de viure-les, sentir-les. I és que he tingut que viure en altres llocs del món per a valorar profundament el d'ací. Tinc tot el que necessite. El meu futur està ací. He après a gaudir de les xicotetes coses, dels xicotets plaers de la vida. I d'això ací sabem molt. I és que no hi ha res més autèntic que sentir-te feliç al lloc on vas néixer. I per molt que ho intente, no podria mai explicar-ho amb paraules. Costa Blanca, autènticament nostra.